temprano, pues ya, que veníamos bien aquí. Sembra mezclada que es. Pasa que ya voy a... Siempre atrás mío, pero te viene. ¿Qué pasa, Carles? ¿Qué pasa? ¡Avaría! ¡Avaría! YouTube, pero... Ja, és que tothom s'ha quedat, ho havia de fer, m'entens? Això, veta! Però més veta! Canta un huevo, això. No hauria de fer. Va, tira! Chucho. Venga, venga, joder.
es babosita, al final pucha. Li sobrava una marxa, aquest cabrón, aquí he picat. Sí. Distància d'un lloc a l'altre i espai per deixar-te les dents i la moto. Pots fer això. Tia puta. He pujat però no sé com, eh? Ya estamos. Pujat bé, no? Eh? Pujat bé, no? Jo? Tu em sembla que no has tocat. Quin fàstic de tio, eh? Si no vas amb la moto dreta, fica't.